queda? El plat d'avui serà un parell de dos bandejes de caneló. Aviam. 3 canelons. Aviam les bandejes. Per unitat. Una bandeja. Sempre hem de fer la nota. I només procedirem a agafar el formatge Cuina per... i el ratllarem. Canelons a la banda. Això, si li tires una mica de canela o una mica d'orenga, també t'adeix el millor. Sí, Sí, directe? Directe? No, no faré. M'ho aguantes? Bueno, jo el presento. Mira, s'aplica formatge així finament, si em capes molt fines, veus? Guaita. Mira, grava aquí, grava aquest angle, grava aquest angle. Mira. Oh. Flipa, xaval. I això al forn després? No, això ho fotrem al microones. Al microones? Un solter no fa servir el forn. Això que diu l'isme del forn, un solter no fa servir mai el forn. Mai. Microones Un solter no i té directe. forn. Microones i xup-xup. Un solter no té forn a casa seva. Força formatjat. Antes muerto que soltero. Antes muerto que soltero. Aviam. Microones. És molt... Quin microones més maco, gira. El caneló té moltes propietats. Uns minuts. 50 segons és més just. 50 segons? És més just, és lo perfecte. Què dius? Un solter no pot arribar mai al minut. Mai. Mira. Això, mira la meva habitació. La veus? Sí. Doncs aquí et van fer aquest tipus de coses, No, ara ja no treballo aquí. Vaig fer el fondo. I ara, l'altre dia estaves estudiant aquí, Quan era? Per Nadal. Vaig pujar a esmorzar i estaves aquí davant. Estudiant. No fent treballs manuals. Jo és que... Te'ls pares treballs manuals. Queda poc ja, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, va! Fa la campana aquest, A veure quina pinta fa això. Què dius? No li falta més. Ara que es gratini, tio. Diu, 50 segons, tio. Què? Toc de la llengua? Digues que està bo per acabar. S'ha de gratinar una mica, tio. Boníssim. S'ha de gratinar una mica, tio.